Pastrat, a Munchi se la muna la bamba hacia forma, perfectamente justificada por la cebada dio, llamó un Maradona que no está donando en la talla, porque para que no le dieran pilotas, llamó una quinta, no está ayudando como había ayudado, tirando un Bilbao que se limita a avanzarse, que tampoco fue arreglado el tramón, por la que tiene un público tira. Campeones, campeones, oe, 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 al mateix temps, i dos jugant contra Tant, tomar una falta per Dani, que pica la peu esquerra fora. Dani, a pica falta amb la peu esquerra i Urruti que s'enfada amb Alexanko. Urruti que s'enfada amb Alexanko perquè no ha sortit de la barrera, perquè no ha sortit de la barrera el marcador. O potser pel contrari, potser perquè s'ha mogut a la barrera, no sé. I atenció que el Barça farà canvi, el Barça farà canvi. El Barça farà canvi, Antoni Bassas endavant. Efectivament, canvis en el Futbol Club Barcelona, clos amb el número 15, a prop de Josep Maria Corbella, que acaba de mostrar el número 9, el de Juan Carlos Pérez Rojo. Rojo serà substituït per clos. Rojo serà substituït per clos. Des de la meva perspectiva és un canvi inexplicable. Des de la meva perspectiva és un canvi inexplicable. El senyor Minotti és entrenador i naturalment ell entén molt més que jo de futbol. Però no me l'explico gens aquest canvi. Corna que pica de Bilbao. Toca Urruti amb el punt dret. Cop de cap de l'Atlètic també hi falta. He dit clar que jo demanava ja la mitja part la presència de Clos. Jo estic tan potent com en tot que Clos havia de jugar en aquest partit perquè abans de jugar sense davanter centre. I Clos és un davanter centre. Però Rojo era una peça molt important en aquest Barça, i realment veient el rendiment dels cracs, jo crec que fa falta el valor, un entrenador tenia el valor de fer el canvi, com a mínim no ha de tenir el valor de demanar-lo des d'aquí. Per la zona ampla, minut 19 de la segona part del partit, minut 19 de la segona part, i el Barça que perd per 1-0, ara li han fet una falta a Schuster a l'esquerra amb mitjos atacs, mentre continuen dos homes tirats aquí per la banda de l'Atlètic, efectivament, són Gallego i Sola, i ficarà falta a Schuster a la mica, a la línia de mitjos atacs de la Barça, a l'esquerra, dins l'àrea 3 homes, 4 de la Barça, que pica ja la falta, tocat amb el cap a l'Ixanco, corre Maradona, surt el porter, i ha arribat a la pilota Juli Jarreta. La ràdio La Caixa, futbol en català, més de 5 milions de clients. La ràdio La Caixa, futbol en català, tot una xarxa connectada per teleprocés. La ràdio La Caixa, futbol en català, tot un símbol. Carrasco ajuda pel centre central, després d'una topada entre Sarabia i Víctor. Carrasco intenta ajudar en profunditat, no ha pogut superar pel marcatge de l'Isaranzo. I la pilota se l'endura d'aquí per la zona amb el tren de joc. Pilota per Sarabia, i la pilota substituït fa poc en dic autor del gol. Obert cap la dreta de l'Atlètic, intenta ajudar el primer toc, controlant la pilota, sense córrer riscos inútils. I la sèrica finalment cap endarrere de les mans del porter Sri Jarreta. Els seguidors bascos aplaudeixen. 20 minuts de la segona part, a 25 de que acabi el partit del Barça, perd encara per 1-0. I aquest equip a mig hauria de reaccionar ràpidament, perquè si no el Barça està en un pendent de la que no hi haurà ningú que el pugui fer sortir. Som realment pessimistes. De fet, ho som des dels 10 minuts de la primera part, que estem marcant comentaris en la mateixa línia, però és que aquest equip no reacciona. I realment, amics, l'Atlètic no està fent un gran partit, no està fent un gran futbol, però domina psicològicament, domina el marcador, i el contratant ha deixat de crear alguna situació, com ara, per exemple, Argote, que ha provocat una falta, que és gairebé un corna a la punta esquerra de l'atac de l'Atlètic. Per un possible remat, Dani Sarabia. Ara s'hi afegeix també Goicochea. Pica el corna, pica la falta Argote, salta Alexanko, toca pel cap, salta Carrasco, ha picat també a pel cap, però que Andrés ha sortit l'equip als dos punts i refusa cap l'esquerra per Víctor. Contraatac al Barça, en punta tot sol Maradona, tot sol Maradona en punta. Mentre el contraatac a la punta per la zona en poden avançar, Víctor, Víctor a Schuster, Schuster a juntar cap l'esquerra, pilota per Fullaberto, intenta córrer Schuster per l'esquerra, que aviam que ara pot ser jugada Schuster, dos homes amunt d'ell, una sèrie de rebots, finalment encara Schuster i falta, falta contra el Barça. Sembla que avui els patis són, o els patis són adversos als interessos blaugrana i que el Futbol Club Barcelona no ha de trobar el camí de la recuperació. Per la zona ampla del camp, Carrasco tocant la pilota amb el cap de l'esquerra, i de Julio Alberto, i deixa obrir cap endavant per Clos, que ha substituït Rojo en un canvi que sincerament no entenc des d'un punt purament personal. La presència de Rojo donava força a la línia punta i a més era una llança per l'esquerra. Per la zona que ha perdut la pilota Carrasco, avui tampoc ha estat encertat. Ha
que és la línia de punta que té el Barça en Terrassa i Marcos. Mal partit del Barça realment. Ja estan fent comentaris com si ja s'està perdut, però és que no va estar, perquè tenen 23 minuts, 23 minuts. Però és que aquí, psicològicament, aquest és un equip amb tot, i aquest és un públic pas. Tots els tenim els mas, tenen els seguidors bascos. Ja, Xivarri, Soroll, quan Carrasco li ha fet una falta a Pachi Salinas. El públic continua demanant més gols. De fet, un gol és una diferència mínima. I el Barça, un Barça normal, un Barça que no ha estat en baix nivell, podria donar la rèplica dient. Però aquest Barça veiem difícil que ho pugui fer. Atenció, que picarà falta l'Atlètic, la falta que li han fet a Pachi Salinas, s'ha picat ja, ningú per rematar i sortirà Sánchez en defensa, pilota controlada. L'altre dia parlàvem que el Barça en moment de responsabilitat sembla com si perdin la part important de la seva vàlua. I això sembla confirmar-se avui. Schuster per la zona ampla, ha perdut una vegada més la pilota. En aquest cas, Urturi, és l'home que li ha treta. Li ha tirat un pot a Schuster, Schuster s'enfada, ha agafat el pot, se'n va a cap al públic i llença pot al públic. El públic li torna a tirar pots a Schuster i Schuster torna a tirar els pots cap al públic. Iago protesta dels jugadors de l'Atlètic, l'àrbitre que separa els jugadors de l'equip pas i que se'n va parlar amb el línia. El línia és el senyor del... Això se'n diu, no tenia la culpa de les campiones. Juga per l'esquerra Julio Alberto, minut 25 de la segona. Aviam qui pot passar, ja ha dintre pel mig, en aquest cas, hemos trobat. Rebot per Carrasco. Això se'n diu, no tenia la culpa de les campeones. Juga per l'esquerra Julio Alberto, minut 25 de la segona. Aviam qui pot passar la pilota Julio Alberto. No ha pogut canviar al darrere per Clos. Clos intenta fer un tot Clos, xica Clos, hi ha un rebot. L'espèrit que sortirà a corna, però abans ha pogut tirar Núñez a les mans de Juli Carreta. I Esteban fent exercicis per la banda. Esteban seria el segon canvi de Menotti. Portem 25 minuts a la segona part del partit i el Barça perd per 1-0 des del minut 13 de la primera. La ràdio, la caixa, futbol en català. La caixa, tot un símbol de progrés, tot un símbol de confiança, tot un símbol de servei. La caixa, tot un símbol. Futbol en català i la caixa, avui des del camp del Real Madrid, des de l'estadi Santiago Bernabéu. Juga per la zona ampla, el tren de joc atlètic, i va tallar a la punta esquerra per Dani, Urtai de Dani. Urtai de Dani en línia d'atac per la punta esquerra. Ha de posar la pilota en joc a la defensa de Barça. Servirà el Sánchez, perdó, servirà no val, sinó falta, és a dir, pilota aturada per efecte de l'Urtai Sánchez. Minut 25, Carim, que cal el partit, el Barça perd 1-0. Sánchez canvia curt per l'esquerra. El públic continua amb l'enfadat amb Schuster i amenaçant-lo. Schuster, cabrón, i desmantar el gol del públic mentre fa ajudar l'atac al Barça per l'esquerra, jugant amb el bonica per Carrasco, que no ha pogut controlar tot entrant a l'àrea. Un servei curt de Clot. El pilota que passen amb el tren de joc. Corre Dani, hi ha hagut una empenta i falta contra el Barça. La falta la pica ràpidament Dani, corre per la dreta Sarabia, per la punta esquerra Argote. Sarabia intenta superar Julio Alberto, Sarabia intenta fer jugada sempre per la dreta, i ha fet un turn a Julio Alberto, posa per Julio Alberto, i s'endú la pilota, es fa fer Julio Alberto. Pilota per Schuster, xiulet per Schuster. Schuster per la zona amb el camp, intenta arribar a l'esquerra, i de nou pilota els dos jugadors de l'Atlètic. Sembla mentida, sembla mentida, el mal partit que està fent Schuster. A la mitja part jo demanava el seu canvi per Clos, i a mesura que va passant els minuts de la segona, cada vegada entenc menys com han pogut seure Rojo i posar Clos. Comprenc que és dur, que és fort, com diuen avui en dia. És fort, és Schuster, és fort, és Schuster. Passa, home, passa, és el títol d'Enzo. Minut 27 de la segona, jugada a l'atac del Barça. Pilota per Rojo, no hi ha res a fer. Un rebot cap endarrere i a les mans de Juli Carreta. La ràdio i la caixa futbol en català. El Barça perdent 1-0 i ja només queden 19 minuts perquè acabi el partit. Jugada per l'esquerra de l'Atlètic. Urtubi, l'Atlètic està més ben situat al camp. Pilota per Dani Urtai. Urtai, de dos jugadors de l'Atlètic, marcat pel senyor Franco Martínez. Havia quedat després a terra Urtubi, però hi havia dos homes de l'Atlètic. Argote i Salari en posició clara d'Urtai. Continua fent estona d'exercicis, està al mínim del terreny de joc, i el Barça, en aquesta pressió poc perillosa, per la zona ampla del camp. Aviam si ara la pressió pot ser més perillosa. Marcos que xuta de lluny. Dos diats, dos diats. Això pinta malament. Això pinta malament. Minut 27 amb 30 segons de la segona.
Futbol en català, la ràdio, la caixa, amic. Quina temporada. De nuevo alza. Y apriete buscando en estos saques largos. Bien controlar directamente. No puede rechazar de vaya hombres de medio campo. No lo ha conseguido muchas veces esta noche. Sarabia. No controló. Se llevó la pelota a Alessanco. De nuevo Alessanco. Una mica que no s'ajudava al futbol. I Dani, a part de tenir un olfacte